Un ramat de 120 cabres ha estat el protagonista aquest cap de setmana a la capital del Bages. Les cabres, en transhumància, han travessat Manresa, passant pels principals carrers de la ciutat, tot plegat per recórrer el camí de Marina, que comença a la comarca del Garraf i acaba a la Cerdanya, una ruta històrica que té per objectiu reivindicar la transhumància i els camins ramaders. El ramat va arribar divendres a Campocoli, on va reposar i pasturar. Aquesta parada també va servir per poder ensenyar als veïns de Manresa com es munyen les cabres i com s'elaboren els formatges. La presència d'aquest ramat a la capital del Bages doncs, ha estat una oportunitat per conèixer una tradició que ve de molt lluny i que es vol posar en valor de nou. El pas d'aquest ramat per Manresa ha donat el tret de sortida al programa d'actes de la Festa del Tomàquet del Bages, que s'allargarà fins dissabte que ve, amb el Mercat del Tomàquet, al primer tram del passeig Pere III, just davant del casino. La festa enguany arriba a la seva 8a edició. Al llarg de tota la setmana es portaran a terme diferents activitats, entre les quals destaquen les de caràcter gastronòmic per promocionar i donar a conèixer aquest producte.